El Dia de la Memòria realment és una iniciativa sorgida de la societat civil que des d'una regidoria de cultura, en aquest cas l'Ajuntament de Vic, només podem valorar com a molt positiva. Tots els països importants tenen un dia dedicat a la memòria dels seus poetes, dels seus herois, de les seves referències personals i històriques. Catalunya això no ho havia formalitzat fins a aquest moment. L'any passat va començar amb motiu del centenari del Verdaguer i, per tant, el fet que aquest any puguem avançar en relació als poetes patriòtics, a mi em sembla personalment i també com a institució que és una cosa que mereix tot el nostre recolzament. Primer, agraïment de que persones de forma absolutament desinteressada col·laborin amb aquest tema i ho facin possible, tant a títol individual com a títol associatiu. Després també el valor estètic que això comporta, que en un moment determinat hi hagin campanades de tort i a dret, perquè ens entenguem, és una manera molt maca, molt nostrada, en definitiva també, de solemnitzar una memòria històrica. Primer de tot, nosaltres ja ens vam adherir des d'un principi a aquesta activitat, perquè tot allò que sigui recuperar la història, recuperar la nostra identitat, recuperar el que és, tal com diu el títol, el Dia de la Memòria, nosaltres ens hi volem sumar. Sabem que és una manera de que els ciutadans cada vegada coneixin més i estimin més la seva història, la seva literatura i el fet de donar-li aquesta implicació del record de la memòria amb la ciutadania d'avui. Llavors nosaltres ens hi volem implicar al màxim perquè veiem que és importantíssim i col·laborem amb tot el possible. És una comarca, ja no és Vic, això ja és la nostra comarca, que a través, degut a que aquí hi ha coneixement de fa molts anys, degut a que teníem bisbat o que teníem seminari, aquí hi ha grans personatges de la cultura catalana que han nascut aquí i són avui referent i segueixen naixent com a referents culturals del nostre país. Això també és un motiu d'orgull, que n'hi ha d'altres llocs, però lògicament un motiu d'orgull i també motiu de fer recordar-los per seguir els seus passos, per tirar endavant el nostre projecte. Evidentment, Vic està, jo crec, en primera línia, perquè això és voluntat de la ciutadania, del que és temes de recuperació i emancipació nacional. Per tant, qualsevol expressió artística, qualsevol expressió cultural, qualsevol expressió humana, qualsevol expressió política, etc., la ciutat de Vic ha d'estar present des de primera línia. Aquest any, com bé apuntaves, és un any especial, l'any Espriu, per una banda, però en el cas nostre, i una miqueta més casolà, si se'ns permet, des d'un punt de vista comarcal, també celebració de l'any Martí Pol, per la part que correspon. Per tant, ens estem potenciant aquí autèntics poetes nacionals. Fixeu-vos, l'any passat parlàvem de Verdaguer, aquest any parlem d'Espriu, parlem de Martí Pol, i per tant ens sentim absolutament identificats en la promoció d'aquesta part de la poesia. Per nosaltres poesia és vida i, per tant, un país que vol renéixer de les seves gairebé cendres, com es va, plantejar en un moment determinat, nosaltres, per suposat, a primera línia. Clar, aquí està demostrant una mica la riquesa del país, no? El fet de la Dia de la Memòria del 10 de juny, que va començar amb Verdaguer, ja és una mica tot d'on va néixer, no? Verdaguer va ser una gran institució a la nostra ciutat en què ens ha deixat molta memòria i fins i tot el que és la comarca d'Osona. Que continua ara amb altres grans literats demostra que continua una mica amb això, amb aquesta idea de preservar tot el fonament i tota la base que tenim d'una gran literatura catalana, però fins i tot una literatura patriòtica que l'únic que fa és anar lluitant pel nostre país. I com sempre, Vic sempre té un paper important, té un paper que en la història sempre ha estat una mica capdavantera en aquesta lluita dels ideals i de formació de país. Sí, a veure, nosaltres aquí un dels grans objectius és que la gent coneixi i disfruti de la ciutat i la descobrim cada vegada més gent. Llavors hi ha una iniciativa organitzada pel propi Museu Episcopal que pots pujar al campanar i les vistes que pot haver-hi de la ciutat són espectaculars i demostra una mica la força d'aquest campanar, un dels més alts que ha quedat de Catalunya, d'aquesta base així romànica, i demostra una mica la força que devia tenir la ciutat. I a més, fins i tot des de l'oficina de turisme s'organitzen diumenges pujades als diversos campanars de Vic. Vol dir que no deixa de dir, tenim molt patrimoni, a la ciutat per nosaltres és molt important, vol dir que un dels grans estandards, evidentment, és aquest campanar. Sí, a Vic, com a mínim, es mantindrà la mateixa, nivell d'activitats de l'any passat. És una cosa que no està tancada en quant a programa, perquè depèn molt també que allò que porta el propi teixit associatiu, però sí que les campanars més emblemàtics de la ciutat i, per altra banda, la concentració que es fa a la plaça del Bisbe Oliva, lògicament amb el campanar de la catedral, tindrà una presència important.
Ens agradaria també que aquest dia s'omplís de càntics. L'any passat ja hi va haver la col·laboració d'orquestres corals de la ciutat i de manera espontània, diguem-ne, poder fer aquells càntics que les persones que participen se sentin inspirades. És un acte de recreació en els valors que nosaltres hem defensat al llarg de la història i que sobretot voldríem que aquests valors en el futur, diguem-ne, tinguessin plena vigència. Aquí tot va començar una mica amb la idea de que siguin tots els campanars de Vic i de tots els altres llocs possibles, de que sigui doncs, com una mica l'estandard del que és aquest dia de la memòria. Llavors, per nosaltres, aquest reconeixement al que és l'Abat Oliva i el nostre campanar demostra una mica també el naixement del que és tant de la ciutat com de la Catalunya Vella. Llavors, per nosaltres és començar a ser el capdavanter de tot aquest dia de la memòria, que s'assumin el màxim de poblacions, i és un bon reconeixement a la història de Catalunya. Sí, que és una més d'iniciativa que Vic, en aquest camp sobretot, no cal dir, som comarca i ciutat pilot de molts àmbits, però no cal dir que en el món de l'independentisme, amb la torxa de tirar endavant aquest moviment nacional, doncs esclar, és capdavanter i en segueix molta gent. Després és necessari que hi hagi relleu i que les ciutats tirin els pobles endavant tots junts. Vic inicia, tots seguim, i com més millor. La quantitat i la unitat és necessària, i aquí hi ha la voluntat d'aquesta ciutat de liderar, però també compartir sobretot i tirar endavant el projecte plegats. Exacte, és a dir, el que s'intenta és, ja es va començar a fer l'any passat, però cada vegada, pel que m'han explicat, està creixent, continuant moltes activitats de les escoles. Es creu que moltes entitats hi faran, se sumaran a l'activitat del repic de campanes, i l'únic que fa això és que una cosa crida l'altra, i amb l'èxit de l'any passat em sembla fàcil que aquest any encara sigui més una festa. Seria bo que aquest dia acabés sent sempre el dia de la memòria, però una gran festa per una mica la nostra base històrica. Animem molt els organitzadors d'aquests actes a que això es tiri endavant. Nosaltres, com a institució i a títol personal, hi serem presents, i que els nostres avantpassats, aquesta gent que ha lluitat definitiva perquè nosaltres puguem estar on estem i ara ens puguem plantejar horitzons de llibertat realment possibles i a l'abast, doncs un homenatge a tots ells, per molt que fem per ells, mai serà prou. Bé, és una valoració, crec, molt positiva, tota vegada que és bo que el país vagi fent actes un darrere l'altre. Aquí en Vic en fem molts i moltíssim. La nostra comarca amb això, com sabem tots, és puntera i capdavantera, actes que recordin i donin memòria el que érem i cap on hem d'anar. Estem lluitant i treballant per ser un nou estat perquè el nostre país sigui lliure, a partir de la nostra història justifiquem encara més aquest moviment i aquesta voluntat d'esdevenir un nou país dins del món. Per tant, aquesta repicada de campanars com a reclam des dels campanars, des de les ciutats, des dels pobles de Catalunya, reclam de reflexió del que som, el que hem estat i el que podem ser, doncs és important. Vic no podia faltar-hi amb aquesta proposta.